Bé, doncs, bona tarda de nou. Avui parlarem sobre els romans. Deixem enrere els grecs i passem a l'imperi romà. S'ha de dir que els romans, per bé o per mal, no van innovar a nivell artístic, parlo, massa respecte dels grecs. Per què això? Perquè els romans van prendre els grecs com a model, van importar els artistes grecs, van importar les obres gregues. Els romans van considerar els grecs com el gran model a seguir. Sèneca ho deia tot sovint, no? Són tan grans aquests grecs perquè nosaltres som molt petits. Inclús la filosofia grega també van importar els romans, l'estoïcisme, l'epicureisme. Els romans són bàsicament estoics. Sèneca, parlant de Sèneca, és estoic. I, per tant, puc dir que el que seria la cultura grega continua perfectament a través de Roma. Anem a veure-ho, anem a compartir pantalla, anem a posar el que seria aquesta PowerPoint del que seria l'imperi romà. Sèneca sobre els grecs, ja ho veieu, nos parecen tan grandes porque nosotros mismos somos tan pequeños. No? Unes obres que importen dels grecs, que copien dels grecs. El famós Laocoon és una còpia romana. L'Atenea del Partenó de Fídies és una còpia romana. Ens ha arribat gràcies a les còpies romanes. Per tant, Roma, a nivell de filosofia i a nivell d'art, doncs bé, segueix a Grècia, no? Aquí us he posat que la filosofia a Roma s'ocupa molt poc de l'art, molt poc comparat amb Grècia, perquè no li interessa. Els estoics, sobretot, que seran els que dominaran més, ells perseguiran el que se'n diu l'ataràxia. Ataràxia vol dir el no necessitar res, l'estar perfectament serè. Seria una cosa molt oriental, aquesta, no? Per tant, si no haig de necessitar res, millor no tenir res. I el que és l'art és absolutament prescindible. No és un bé útil, és una del que podem prescindir totalment. I que, diguéssim, també ho lligaven una mica amb un hedonisme, amb un plaer que era absolutament perniciós. Era un plaer que no duia enlloc i del que era millor prescindir. Per tant, es pot prescindir de l'art, no és útil, no té un valor en si mateix i, a més, si l'art existeix, ha de ser per ser útil, ha de moralitzar el poble amb aquesta virtus romana, com serà, per exemple, els retrats eqüestres que després veurem. Per tant, l'art anirà molt lligat a lo militar, a la pàtria, al nacionalisme, a la justícia també, al treball, però no serà un art, no direm mai l'art per l'art, perquè l'art per l'art és un concepte molt, molt, molt contemporani, però no serà aquell art que busca una cosa metafísica, que busca un aspecte del més enllà. No, serà una cosa molt més pràctica. Els romans distingien entre arts vulgars i arts liberals. Això també ho havien tret dels grecs. L'art vulgar és aquella que cansa, que t'embrutes les mans, com la pintura, com l'escultura, que sues, que hi ha un esforç físic. En canvi, les arts liberals són aquelles que no ho necessiten, com la poesia, com l'arquitectura. Per tant, ja distingim entre dos arts, un més ben considerat que l'altre, òbviament. Què aporten els romans? Els romans aporten realisme, practicitat, per tant, un retrat realista que no tenien els grecs. Els grecs sempre tenien un retrat molt més idealitzat i quan mirem sobretot el retrat de la República Romana són senyors retrats. Els romans inauguren el retrat, absolutament. No? Pèricles està molt idealitzat. Totes les escultures gregues, inclús les hel·lenístiques, són bastant idealitzades i no tenen aquesta voluntat gairebé de màscara mortuòria que també tenien utilitzaven els romans. No? A poc, amb el pas de la República a l'imperi, cada vegada l'art s'anirà idealitzant més i més. Octavi August, per exemple, apareix absolutament idealitzat, com ho veiem aquí, amb un estat perfecte, no? Amb una ànima perfecta, amb un equilibri perfecte, però com a militar, com a virtuós, com a un home que mana. Això no és l'escultura grega. L'escultura grega va molt més enllà d'aquest aspecte purament de justícia militar, de govern. No? Ja ho sabeu que els emperadors seran cada vegada més divinitzats. Per tant,
apareixeran com Júpiter, Júpiter, Zeus, per tant, cada vegada més idealitzats. Què portaran els romans en l'escultura, a més del retrat? El retrat eqüestre. L'escultura eqüestre tindrà moltíssima fortuna fins fa 4 dies, no? Com aquest retrat de Marc Aureli. Aquests retrats eqüestres s'inspiraven en aquells, diguéssim, militars que passaven revista, i així apareixen. Què veurem en l'escultura romana? Una paulatina idealització de l'escultura. Per què? I una paulatina inclús abstractització, fixeu-vos-hi. Fixeu-vos-hi com passem d'aquestes escultures cap a aquestes que ja semblen romàniques, fixeu-vos-hi. Doncs per què? Perquè tots aquests emperadors cada vegada seran més divinitzats i cada vegada doncs, voldran separar-se del món real i denotar, ensenyar, demostrar que pertanyen a un altre món. I, per tant, cada vegada tindran uns ulls més grans, uns ulls que ho observen tot, uns ulls divins, no? Uns ulls com els de Constantí, l'emperador que aquí veiem i que va fer de la religió cristiana una religió oficial, un emperador importantíssim dins la història del cristianisme i que veurem el proper dia, doncs aquest emperador té uns ulls enormes. Té uns ulls que ens recorden els ulls de Justinià del segle VI, Constantí del IV. Ens recorden els ulls de Taüll. Per tant, important, el romànic, les arrels del romànic estan en aquest últim període del que seria l'imperi romà i que veurem en el seu moment. Més aportacions dels romans. El teatre, si bé ja existia en època grega, el teatre grec es construïa aprofitant la falda de la muntanya. El teatre romà es construeix exempt. Aquí ho veiem perfectament i si mirem com era, no deixa de ser massa diferent del teatre grec. Utilitzant, sí, unes pedres molt més riques i luxoses, perquè això sí, als romans els agradava molt el porfiri, per exemple, això és la diferència, però bàsicament no tindran masses diferències a part dels capitells, etc. L'amfiteatre sí que és una nova invenció dels romans. Amfi, dos teatres, amfiteatre. No se'n diu coliseu d'això, se'n diu amfiteatre. Són dos teatres. Era on hi havia les batalles de gladiadors entre ells, o ell contra una fiera, o hi havia també les naumàquies, que eren batalles de naus. Això encantarà a tota l'Europa fins ben molt tard. Els renaixentistes es feien naumàquies, per exemple. Tarracó, l'amfiteatre de Tarragona. Tenim nombrosos models d'aquests amfiteatres. Anem a per les cases. Les cases romanes podien ser o ínsules, que veiem aquí a l'esquerra, eren cases com de pisos, ben bé com les nostres, o bé ja viles, domus romanes, domus, casa. La domus s'entrava per aquí, arribaves a l'atri, el que seria el vestidor, per dir-ho així, el rebedor, l'impluvium, on queia la pluja i recollia la cisterna, la pluja, el tablinum, que era com el menjador, no seria el menjador, seria com una sala d'estar molt important, la més luxosa de la casa, i al fons tenies el peristil, el jardí, amb tot ple de dependències al voltant. Aquí veieu una botiga, perquè si tenies botiga estava a la planta baixa. Fixeu-vos la casa com és per dalt, ben bé semblen les cases de pagès, com pot estar aquí al costat de casa meva, al Penedès. Bé, vestíbul, entrem, atri, amb l'impluvium, tablinum, aquesta sala més luxosa que us deia, al voltant, càmeres, diferents dormitoris, els dormitoris podien estar aquí i altres càmeres. La cuina variava molt de lloc, peristil, el jardí, triclini, el menjador. Així doncs, entrem pel vestíbul i podem veure al terra mosaics com Cade Canem, atenció al gos. Arribem, passem per l'atri i veiem l'impluvi aquí i a vegades hi havia inclús una taula davant de l'impluvi. Aquests són exemples de Pompeia, fantàstica Pompeia, amb la casa del poeta tràgic, al fons el peristil i aquí l'impluvium amb aquesta espècie de pou que veieu que sempre hi ha per treure l'aigua. El peristil
l'impluvium, i anem passant i veiem quin era el sistema de cisterna que tenia aquesta gent. Veieu aquí el pou que us deia, que treu l'aigua. Aquest pou seria aquest, el puteal, aquest nom. I aquí hi hauria aquesta sala més luxosa que us deia, que estaria separada a vegades amb una espècie de cortina. Els déus, òbviament, sempre els déus de la lar, els avantpassats o els déus de la llar estan sempre en la domo romana i l'impluvium. Òbviament, això és una reconstrucció molt romàntica. La casa del Fauna Pompeia, preciosa casa del Fauna, havia de ser així. Això és també una reconstrucció. Per tant, tu arribaves i aquesta era la pinta que feia la casa del Fauna amb aquest impluvium, el peristil al fons, aquesta seria la reconstrucció de la casa. La cubícula, el dormitori. Cada sala de la casa romana estava decorada al terra, sobretot amb mosaics que feien referència a l'ús que es feia de la casa. Això és important. El que s'hi feia, doncs, evidentment, quins mobles tenim? Tenim uns mobles preciosos, uns mobles que després Napoleó copiarà amb l'estil imperi, el famós estil imperi, i al segle XVIII aquests mobles faran furor. Són els mobles romans que en el segle XVIII, en el neoclassicisme, es copiaran i es recopiaran. El triclinium, el menjador, amb tots aquests homes estirats i passant-s'ho la mar de bé menjant estirats, triclinium 3. Per tant, veiem aquí aquestes 3 espècies de lliteres. Molt interessant aquesta reconstrucció que veiem aquí. Menjaves estirat. Cada convidat tenia un esclau i quan arribaven se li netejaven els peus, es perfumaven els peus, tal com veiem que fa Jesús. Per exemple, en la Bíblia ho veiem en molts passatges, no? Maria Magdalena, Jesús, que es renten els peus. Hi havia coberts, òbviament, es menjaven amb les mans i era molt interessant aquesta manera de viure que ells tenien i que es reflexa en la Bíblia, com us deia. Quines decoracions trobem en cada cas? Hi ha 4 decoracions diferents, principalment. Una que imita les lloses de marbre, que imita el marbre, que imita les columnes, però que en fons és estuc, no és marbre. També tenim un altre tipus de decoració arquitectònica amb perspectives falses, que farà, per exemple, molt més enllà ja Miquel Àngel en el Vaticà, copiant precisament aquest estil clàssic. Aquesta quadratura que se'n diu. Quadratura és igual a falsa arquitectura pintada a la paret. Són els primers, els romans, que fan aquesta quadratura i que arriben a coses molt afiligranades, com aquest estil que se'n diu ornamental, amb perspectives absolutament impossibles que decoren totes aquestes parets fantàstiques de Pompeia, d'Herculà i de moltes altres ciutats romanes del moment. Un estil il·lusionista, la il·lusió. Un gerro que veiem aquí, sembla que el pugui sucar, però no, és una il·lusió. I per això se li diu estil il·lusionista. Anem a la Vila dels Misteris, i amb això acabarem, que és una vila de Roma, també, perdoneu, de Pompeia, on trobem unes pintures fantàstiques, que són aquestes, que reflexen, estan a la zona del triclini, i que reflexen un ritual, el ritual de Dionís. Una dona que entra en trance, que comença a ballar, i aquests rituals de Dionís, dels misteris de Dionís, es van posar molt de moda a finals de l'imperi. A finals de l'imperi, i ja avanço el que diré el proper dia, comencen a arribar religions de l'Orient. Una d'elles serà el cristianisme. Religions de salvació, perquè l'imperi comença a rebre molts atacs, començarà a rebre atacs també dels bàrbars. Abans hi ha moltes guerres civils entre tots els emperadors, etc. Hi ha molt malestar. Els romans no poden defensar una frontera tremenda i els bàrbars amb ràtzies els hi van entrant. Per tant, malestar, por, i comencen a voler religions de salvació. Com aquesta dona que veiem aquí, hi ha un nen que va llegint els misteris, hi ha una sacerdotissa, hi ha una matrona romana que començarà a entrar en trance. Estan representant
aquests rituals que et banyaves en sang, que bevies drogues, que entraves a ballar posseïda, com veiem aquesta dona ja posseïda, mentre uns faunes toquen unes flautes i altres la lira, i toquen, i ballen, i ballen. Dionís i Ariadna, també hi havia una part bastant sexual en aquests rituals, no sempre, però a vegades fixa't aquí que hi ha un tenis. Per tant, els rituals de Dionís seran molt importants per aquesta part més irracional que començarà a entrar a l'imperi romà amb molta, molta força a finals de l'imperi. Aquesta part tan irracional serà la que deixarà que entri el cristianisme i que es passi cap a una altra etapa que a poc coneixerem com el que serà el preromànic. Per tant, el proper dia, què veurem? La fi de l'imperi romà, la introducció del cristianisme i l'art paleocristià, que és una cosa fantàstica. Doncs bé, fins aviat.